Aquest matí estava una mica inspirada i he fet un petit text que compartiré amb vosaltres i diu així: fa temps que acumulo al cor els records de persones que ja no hi són. I fins aquí podríem dir que es tracta d'alguna cosa maca. Però el problema de tot això és que passen els anys i el dolor no es converteix en record o melancolia, sinó segueix sent dolor, i molt fort. Per què em costa tant assimilar la realitat de que ja no hi són? Suposo que per mi estan més vius que mai i anhelo aquella protecció que sentia. Amb els anys jo m'he convertit en la meva pròpia protecció i és aquí on trobem el major de tots els sarcasmes. Jo, que no sé ni cuidar-me, ni tractar-me bé, ni tinc autoestima, ni sé gestionar les emocions, sóc la meva pròpia protecció d'un món hostil que m'enfonsa? Algun cop he dit que vaig néixer guerrera, però segurament seria un d'aquells soldats covards que obliguen a combatre a primera fila. Sabeu què vol dir això? Soldat caigut. Efectivament, he caigut i he mort en cada una de les batalles que he lluitat fins ara. Us imagineu que pogués jo guanyar la guerra? Impossible. Si se'm dona bé cuidar els altres, o això diuen, podria fer-ho des d'una d'aquelles estrelles boniques que hi ha al cel tan brillants. Guiaria els meus en el mapa de la vida i els donaria els senyals que necessitessin per seguir els seus propis camins. De moment el que faig és tatxar els dies del calendari pensant un dia menys en aquest món. Cada creu és un sospir de pau. Avui una nova creu ha ocupat el meu calendari i un nou sospir ha sortit del meu cos. Després somriuré, acariciaré el meu gos, prendré les medicines i decidiré de nou anar al llit, a dormir, esperant aquest cop no aixecar-me i trobar-me amb aquells que no hi són, que em guiïn en el meu nou món, en la meva nova etapa, en la meva nova missió. Si tot això no passés, si durant la nit no passés res, tornaria de nou a aixecar-me. I aquest nou dia em tocaria combatre cada una de les batalles. Doncs aquest cap de setmana he estat pensant molt en tot això. Quan parlo de tot, parlo del balanç de la meva vida. I m'adono que no sé si sóc capaç de seguir lluitant certes batalles per guanyar una guerra que fa anys que em crec perduda.